Hola companys, us vinc a presentar avui una casa adossada al Carràs. Aquesta és la part de la cuina. Teniu aquí una terrasseta amb vistes a l'exterior espectacular. Aquesta cuina dona la zona de rebedor, que teniu el menjador, una habitació individual amb el seu armari empotrat, un bany de cortesia i aquest pedazo menjador que és força gran. Teniu quasi 30 metres quadrats de menjador. La casa té 3 aires acondicionats, se ven a 180.000 euros. Està a la zona de la Devesa. I ara anem, mireu quina escalinata, a la zona de les habitacions. Aquesta casa té en total 4 habitacions, originalment era de 5, però se van ajuntar 2 habitacions per aconseguir aquesta suite, amb 2 finestres, armaris empotrats i un quarto de bany grandíssim. Mireu que quarto de bany. Aquí sí que sembla d'hotel, quasi bé. I ara us vaig ensenyar ràpidament les 2 habitacions més que tenim aquí. El bany de la planta de dalt, en total n'hi tenim 3. L'habitació individual. A la part de baix, al magatzem, hi caben 3 cotxes. És d'edificació nova, és de l'any 2006 aquesta casa. Està impecable. Bàsicament hi van viure durant un any. O sigui que tenim una casa pràcticament nova. Us convido que truqueu al 973 10 22 86 i la vingueu a veure quan més aviat millor. Ens veiem aviat, companys.